dins del cap d'un mico gegant. Obrir, tancar, donar i utilitzar. En un Carib pixelat. Agafar, estirar, parlar o mirar per aprendre a ser pirata. Vaixells fantasmes, venedors de segona mà, governadores, caníbals i micos de 3 caps. Tant se val si lluites com un granger o amb un pollastre de goma no saps què fer. I per fi, més de 30 anys després, descobrir el secret és molt més amè. Obrir, tancar, donar i utilitzar. Ara que els pirates també t'insulten en català. El dietari de Henry Jones Sr. Visió divina d'una copa. Henry Sr. no badava boca. Escoltar. Cavaller, tu el tresor cercaràs. I així la seva aventura començà. Cap a la cerca de l'objecte guardat. Podria estar en algun sagrari? Tota la informació en el dietari, caòticament tot desordenat. La seva dona Mary morí jove, d'una manera oblidada. El fill d'adolescència desmesurada. Rancor cap al seu pare. La investigació fou dura. Els seus companys li feien la burla. La Gran Guerra Europea tot ho demorava. L'assassinat de Codiroli l'afectava. Escrit d'Anselm, mala interpretació. Dalmàcia, tomba del cavaller, 7 anys, mossegant l'esquer. Venècia, la correcta ubicació. Aquest diari acaba amb una altra aventura. Donovan necessita més ajuda. Snyder i ell no hi són suficients. La del seu fill, ara amb més coneixement.